Benvingudes i benvinguts a La Conversètica, el podcast sobre ètica i tecnologia de Som Connexió. En aquest quart episodi encetem una nova secció d'entrevistes a persones sòcies i usuàries de la cooperativa on entrevistem a persones que tenen, per la seva trajectòria professional, algun impacte o algun compromís a nivell social. I ho fem, per descomptat, gràcies al suport de Canòdrom, La Guixeta i BitLab. Sense més, comencem. La nostra convidada d'avui és il·lustradora, creadora, feminista i, sobretot, una ment inquieta. Ella és capaç de sintetitzar amb una sola vinyeta conflictes profuns del nostre temps i fer-ho amb humor, ironia i contundència. I tot això sense perdre la seva veu autèntica i directa. Ara sí, donem la benvinguda a la Flàvia Álvarez Pedrosa Provost, també coneguda com a Flavita Banana. Hola, Flàvia. Per començar, ens agradaria conèixer com van ser els teus inicis a la il·lustració. Quan descobreixes que et vols dedicar al dibuix? Jo, com tothom, dibuixava, no? Sempre, des del principi. I jo crec que vaig seguir dibuixant, però mai ho vaig contemplar com un ofici, diguem-ne. També perquè admirava dibuixants i els veia com una cosa molt llunyana. Llavors jo vaig fer els estudis bàsics orientats cap a la ciència, fins a batxillerat, i va ser a l'hora d'escollir una carrera que me'n vaig adonar que era el moment de la veritat. I jo crec que va ser una mica per rebel·lió, no? Per dir, aniré a la Massana. Sobretot perquè vaig conèixer el centre i vaig dir, jo vull estudiar aquí. Vull estudiar enmig del Raval, jo vaig créixer a Caldes de Montbui, llavors era com saltar al meollo. I vaig pensar, amb això ja veurem què farem. I tampoc, mentre estudiava la carrera, tenia clar que m'anés a dedicar a això, perquè a més estàs amb gent que és increïble i dius, no arribaré jo aquí. I a l'acabar la carrera i ja abandonar completament la idea, jo crec que és quan ja començo a fer dibuixos perquè sí. El que m'agrada a mi prou, sabent que no m'hi dedicaré. I jo crec que així és com un troba l'estil que és tan personal, que és el que no pots evitar fer. I fins avui. I quan decideixes també, quan passes i fas el salt de dibuixar per tu mateixa a compartir-ho amb un públic més ampli? Clar. Sí, en el meu cas s'ha de tenir en compte que mentre estudiava la carrera encara no estaven tan instaurades les xarxes, però sí que en acabar o així ja començava a anar més fort i clar, no sé com hagués sigut sense això, no? Però la primera xarxa va ser el Facebook, hi havia la pàgina personal i llavors la pàgina professional. I la vaig obrir i començar a posar coses, evidentment pensant més en la gent que sí que et coneix, els amics i així. I de mica en mica es van anar compartint coses i això. Va anar creixent la pàgina. Sí, i va créixer bastant ràpid i suposo que així és com va cridar l'atenció dels mitjans. Ja et dic que no sé com hagués estat sense les xarxes, no? Que hi havia en aquell... Després entrarem una mica més en detall de tema xarxes, impacte i de més, però en concret vull tornar una mica enrere. Parlaves de definies el teu estil. Quan ara mires enrere, veus una evolució, en quin moment hi ha com un canvi, no? Durant els teus estudis a la Massana, per exemple, o quan comences a dibuixar perquè et ve de gust i de més comences a perfilar d'alguna manera més el teu estil? Crec que hi ha com dos signes d'identitat en la meva manera de dibuixar ara, que serien l'eina, és a dir, el traç, que és una eina concreta, Pentel Brush, que és un pinzell amb la tinta incorporada, tinta xinesa, i per dir alguna cosa, per exemple, que no tinguin ulls, no tenen expressió facial, no? Això, la part de l'expressió, de treure'ls d'això, jo crec que ja apareix a la Massana com un pal a la roda per complicar-me la vida, per dir, a veure com aconsegueixo que la gent o que els meus personatges, sigui quina sigui la tècnica en aquell moment, diguin coses tot i no tenir cara. Sí, ho fan. Al principi, quan ja començo a fer les vinyetes o dibuixos graciosos, com jo li deia en aquell moment, per gust, feia servir plomilla, és a dir, ploma sucada en tinta, perquè era el que havia vist en Kino, en Sempé, en grans dibuixants, i m'agradava com quedava. Però a l'hora de posar-ho en pantalla, el traç era massa fi. Que queda molt bonic en paper, però el traç és molt fi en pantalla. I llavors va ser quan vaig provar el Pentel, no recordo quan, i va ser molt un fletxazo, perquè era molt contundent, era molt brusc, era molt brut d'alguna manera, i
i crec que reflectia molt bé com sóc jo. Vull dir, era menys delicat, però era més rotund. Que al final el teu traç és això, no? És com energètic, ràpid, no? Reivindicatiu, no? Hi ha com una correspondència amb també el missatge que vols donar a través de les teves vinyetes. Sí. I de fet, l'ús d'aquesta eina el vaig reafirmar encara més quan... Jo crec que fa uns 10 anys o així va començar a haver-hi un boom editorial de feminisme en gràfic, en novel·la gràfica o així, i es va posar de moda un concepte absolutament erroni, que crec que ja està desapareixent, que és el traç femení, que era bastant més digital, molt net, colors plans, delicat en la seva manera, no? Potser els temes eren reivindicatius, però el traç encara havia de ser net. I clar, jo anava amb allò i ho veia molt més brusc i vaig dir, és que jo el que vull dir ha de correspondre, no? I sí, jo crec que és colpejant i sembla ràpid, però és molt lent. O sigui, has de pintar a poc perquè si no queda un traç de pinzell sec. Llavors, és tremolós perquè has d'aguantar el pols. I estàs d'acord amb això d'identificar un traç amb si és femení o masculí, no? Dius, això és d'una altra època, no? Però soc capaç de veure-ho i entendre el que volien dir, o sigui, el que volien dir potser sense mala intenció, però com sempre no s'hi val només amb no tenir mala intenció, sinó encara hi havia aquesta correspondència entre nosaltres som més controlades i delicades, les dones s'associen amb lo femení. I ells són la resta, poden ser el que vulguin, no? Tota la resta és l'home. I sí, o sigui, a mi alguna vegada als inicis se'm va dir que netegés, que afinés, aquestes coses. I no crec que... I cada cop, s'estan apareixent noves maneres perquè nosaltres, o sigui, les dones encara, moltes noies quan comencen, ho veig, segueixen adaptant-se a potser el que s'espera d'elles, però ràpidament ja... Hi ha aquest cànon, no?, encara establert, no?, que hem de superar una mica. Sí, però que guai que hi hagi aquesta, és a dir, que hi hagi aquesta d'alguna manera resistència a lo imposat, no? És a dir, que tu siguis una dona, una noia que estàs començant a dibuixar, que se't vingui d'alguna manera imposat el que s'espera de tu com a dona dibuixant, que hi hagi aquesta resistència, no? Sí, perquè aquestes imposicions normalment no venen tant del públic, perquè el públic, si t'estima, s'adapta. De lo acadèmic, suposo. Sí, lo acadèmic, lo editorial, redaccions... I el que passa és que tots aquests ens que existeixen, tenint en compte que ara l'artista té contacte directe amb el seu públic, el pot quantificar i tenir-hi comunicació, potser aquests intermediaris que imposen què és el que funciona i el que no, han de revisar-se perquè m'està funcionant, ho veig, no? Evidentment, jo soc partidària que hi hagi un professional entremig que potser et guiï, perquè si no tothom faria qualsevol cosa. Però potser s'han de revisar aquests jutges intermitjos. Bueno, Flavita Banana. D'on surt aquest nom? Quan neix? Explica'ns una mica com sorgeix aquest doncs sorgeix a Vallcarca. En concret, carrer. Vivia en aquell moment a Vallcarca, a l'Avinguda República Argentina, que vivia amb amics, era un pis on érem 5 o 6, no me'n recordo. I vivia amb una amiga, una d'elles era americana i es deia Tina, i jo li deia Tina Mandarina, i ella a mi em deia Flavita Banana, com un joc de paraules amb Juanita Banana, que és una cançó. I en aquell moment va ser just quan em vaig obrir la pàgina professional de Facebook i com bé heu dit el meu nom al principi, és llarg i tinc entès que sóc l'única persona que es diu així, se'm feia molt estrany, no? Era com posar quasi el DNI o l'adreça en el meu nom. I també tenia, com que la gent que jo admirava tenia pseudònims, té pseudònims, com Forges, com el Roto, com Peridis. Peridis és el seu cognom, però vaig pensar que havia de posar-me un pseudònim. Ara ja no es porta, però... Bueno, és una manera de posar-te una barrera, no? I vaig dir, doncs poso això. I clar, és curiós perquè no ho vaig pensar massa i encara ho carrego, no? I tampoc sé si a dia d'avui m'hi sento massa identificada, però potser és massa tard. I em sembla curiós perquè hi ha molta gent que em diu no, tu que m'he vist, però sona molt bé. Dic, clar que sona bé per Juanita Banana. O sigui, ja existia aquest ritme. Exacte. Però bueno, així, però en quan ja xerro amb algú ja li dic Flàvia. No, perfecte que ho diguis, perquè de fet a l'inici anàvem a preguntar-te Flàvia o Flavita aquí mateix, no?
Molt bé. Entrem una mica, aleshores, hem passat abans una mica per sobre, així de ràpid, però el rerefons del final del que tu vols transmetre. No més enllà hem parlat del dibuix, de com dibuixes, el missatge. No tens cap tipus de por, qui et segueixi ho sap, entrar en temes més profuns, en temes fins i tot més polèmics, amb una mirada i una posició concreta sobre el tema, no? Això, a dia d'avui, on hi ha com diferents sensibilitats i la pell molt fina en moltes persones, també s'ha de dir, doncs diu molt de tu en aquest sentit, no? Aleshores, com ho fas al final per agafar aquests temes més complexes, per dir-ho així, i convertir-los en un humor que funciona? Jo t'he de dir, Flàvia, que és que m'encantes. O sigui, ets tan graciosa per explicar qualsevol cosa que és difícil, no? Una situació, un rol de gènere, però també un tema de guerra, de sexe, de temes... Sexe és menys difícil, potser, però sí que són temes que en definitiva, parlar-ne en si ja és un acte, no? Conscient. Com ho fas per fer-ho tan bé, de veritat? Bueno, per fer-ho tan bé... El tema és que entendre que jo només faig això, no? També, és a dir, jo sóc una enorme privilegiada, és a dir, tinc les meves necessitats cobertes i puc dedicar-me exclusivament a això. Les meves necessitats cobertes, vull dir, sostre, alimentació, tranquil·litat a la vida, vull dir, som, crec, molt privilegiades. I llavors, el que faig és que hi ha certs temes que o bé m'importen o importen en general, però veig que s'està prenent una tendència que va malament. O bé són temes que m'importen a mi i crec que li importen a la gent, però no se saben, no? Que vendrien a ser més els temes relacionats amb el fet de ser dona. I el que faig és aplicar el que vaig aprendre a la carrera, que és la meva feina. Donar-hi voltes i no agafar l'opinió general i plasmar-la, perquè la gent ja té opinió general. És donar-hi una altra volta, i una altra volta, i una altra volta, i intentar no ser òbvia, no expressar allò que ja s'ha dit, que ja s'ha fet, sinó donar-hi un nou punt de vista en un tema, perquè és donant aquest nou punt de vista que potser ens el replantegem, no? I a sobre que aquest nou punt de vista ho faci còmic o absurd o el que calgui en cada circumstància, no? Hi ha temes, per exemple, que jo considero que se'ls dona molta importància i són, com jo dic, intenta explicar-li això o a un alien i te n'adones de l'absurd que és, doncs passem per aquí, no? Posem en evidència que ja està. I llavors hi ha altres temes que és molt més difícil perquè és tot el contrari, és a dir, no es toquen massa i són molt durs i molt importants, però com puc fer jo per fer que siguin graciosos? Doncs m'assec, miro el buit i dono voltes i voltes i voltes fins que crec que he trobat la manera de cridar l'atenció, sobretot, no? De cridar l'atenció i de donar-te una part. És a dir, que sigui un joc. Jo sempre penso que les vinyetes, almenys les meves en el diari, haurien d'estar a la secció de passatemps, perquè jo dono una part i tu completes l'altra, donant-hi voltes i pensant-hi i amb una mica de sort al llarg del dia, parlant-ho amb altra gent, perquè l'has vist i has pensat, hosti, aquest tema tal, i que generi discussió o que et deixi pensant. No tant que acabis pensant com jo, sinó que li donis voltes. I entre tots els temes que hi ha, perquè ara el context social, i hi ha tantíssimes coses, com decideixes? D'alguna manera ja ens ho has dit, però decidir el dia de demà quin tema toco de tot el que hi ha. Sí, per què? Jo dibuixo dia, o sigui, publico dia sí, dia no. Llavors, depèn. Hi ha vegades que vaig al dia i hi ha vegades que vaig acumulant idees, que vaig per aquí i per allà. I jo crec que realment, com més convuls és el moment, més absurdes són les meves idees i no tenen cap mena de relació amb la realitat, perquè intento fer una mica com... T'abadeixes una mica, potser, no? Sí, jo dic de fer de músics del Titanic, o sigui, fer de música del Titanic. És a dir... Que segueix, tu vas seguint en la teva ment. I és tot un drama, doncs com a mínim que la vinyeta digui... Mira. La vinyeta dels noms, si em permets. Aquí hi ha una vinyeta que tens que surt una manifestació de pares i mares en contra del Santoral, no?
i diuen, no volem, el santoral excluye, ho dic de memòria. Sí, el santoral excluye. I surt una nena corrents fora de la manifestació que li diuen, mermelada, estate quieta. Sí, pares i mares amb fills amb noms especials en contra del santoral. Exacte, era una cosa així. Clar, aquests temes són temes absurds, dic, hòstia, és que aquest és... Per exemple, el tema de la infància sempre és un bon símbol, no? Perquè és un col·lectiu, que és molt curiós, perquè és un col·lectiu que en principi no em consumeix, no? Els nens en si no llegeixen el diari o no miren les meves xarxes, i llavors d'alguna manera pots criticar-los, però tens els pares que es ponen com uns basiliscos que els protegeixen. I que alhora potser la vinyeta va d'això. Llavors, és com una mena de cercle i que crec que no hi ha una maldat realment de fons, o sigui, no els ho diu, els nens mai. I no em molesta tant els certs comportaments dels pares, perquè al final l'important és que s'estimin els nens, i jo sé que se'ls estimen. Un altre tema seria fer una vinyeta sobre els pares que no estimen els nens, que això sí que ja és otro tema. Però crec que jugo amb això una mica... crec que els temes que més toco són les problemàtiques lleugeres socials, diguem-ne, però que amaguen coses, no? I evidentment has de decidir a qui apuntes, no? És a dir, hi ha coses que se'n poden acudits que són graciosos, però es dirigeixen a un col·lectiu que no cal, potser, que ja té les seves pròpies dificultats i no va davant l'acudit per davant de la dignitat, bueno, mai atacaria la dignitat, però a l'estil de vida d'un cert col·lectiu. De tota manera, quan tu esculls el tema, no? O sigui, deies abans, miro el buit i... O sigui, com t'inspires? Jo ho dic perquè, preparant aquesta entrevista, jo pensava, com m'inspiro jo, no? Perquè jo pensava, com es diu inspirar una persona que dibuixa, doncs com s'inspira una que no dibuixa, no? I em vaig veure a mi mateixa, us ho juro, això és cert totalment, fent scroll a Instagram i et prometo que aquesta és la meva forma, ho dic perquè igual et serveix, Flàvia, és una forma d'alienació. Jo t'ho deixo aquí sobre la taula i tu fes amb aquesta idea el que vulguis. Jo busco una notícia d'aquestes que el titular ja com que huele aquello a fauna guai, no? I entro als comentaris, però i començo a veure comentaris i és que us prometo que és que el sarcasmo fluye aquí a raudales. Són una fantasia. Poden ser un drama. És que de cada comentari treus una vinyeta, tu, amb la teva capacitat. Veure, que jo ho faig a vegades, en certes notícies, entro a mirar els comentaris perquè em cal un bany de realitat. Perquè visc en una bombolla moltes vegades, no? Tenim unes amigues i uns amics que normalment pensen com nosaltres o tenen una posició política o social com la nostra i creiem que hi ha coses que no existeixen. Llavors hem d'entrar en aquests comentaris, que hi ha molta gent que diu no entro als comentaris perquè me da algo. Jo ho haig de fer perquè haig de saber quina mena de gent existeix, o sigui que hi ha altres realitats, no? I per exemple, aquesta gent que tendiríem a odiar, per exemple, per què són així? Què els porta a ser així? Quina cadena de circumstàncies o de decisions han pres per ser d'aquesta manera? I llavors hi ha aquelles publicacions on els comentaris són una absoluta fantasia, és a dir, que són molt millors que el vídeo pedorro que hi havia de base. Però això que dius de fer scroll per potser tenir idees és vàlid, és a dir, en el fons jo crec que has de trobar una mena d'alienació. A mi em funciona mirar el buit, em funciona nedar, em funciona estar a la platja, o sigui, soc una persona molt privilegiada per tenir aquests escenaris per poder donar-hi voltes, però estar assegut mirant el no-res també funciona. I llavors, el cervell, no és veritat, però és un múscul, simbòlicament, no? És a dir, s'entrena, i jo potser tinc molta més facilitat per captar, agafar-me certes coses que passen al meu voltant i llavors apuntar-me-les i que es quedin i convertir-les en una vinyeta, ja sigui una línia en un llibre, un comentari a Instagram, una conversa pel carrer, una conversa amb gent, una cosa que tu mateixa dius i que no havies dit mai i que dius, que meravella, que acabo de dir, m'ho guardo i tal. Totes aquestes coses, llavors tot és susceptible de poder acabar sent una vinyeta, però el que agafo és realment la llavor. És poca cosa que llavors se li donen moltíssimes voltes fins que sigui una vinyeta. I entrem en el procés creatiu aleshores, que la següent part de l'entrevista ens va perfecta. És que ho fas bé, tens un don natural. M'he llegit les preguntes. Com has construït la vinyeta? Quan tens la idea, tens una mica allà, com
Com es sintetitza d'alguna manera? Depèn en cada cas, Però... ja et dic, m'apunto una llavor, diguem-ne així. Per exemple, visc a dalt d'una llar d'infants, llavors sempre estic sentint com els criden, o sigui, no els criden, sinó que els fan venir i diuen els noms. I clar, sent a l'Eixample hi ha molt expat, no? Com li volen dir, o sigui, molt migrant europeu. I els noms. O sigui, els noms són... Jo penso en les noies que treballen a la llar d'infants, cada curs s'han d'aprendre, i cada cop són més curts, no? Els noms tenen 3 lletres i coses així. I clar, tots els nens molt especials, no? I tenim això, no? I llavors els vaig sentint. I penso, bueno, noms curiosos. Però, per exemple, em fixo noms curiosos, però tots els nens es comporten igual. Tots es porten fatal, tots corren cap a totes bandes, tots no volen tal. O sigui, el nom no els ha fet fer el que són. I doncs aquí tinc això, no? Per exemple, i li vaig donant voltes i voltes. Llavors, clar, podríem agafar-nos només a l'origen i dir, faig una vinyeta d'algú dient et diré Iu i seràs el més especial de la classe. Ok, sí, és un acudit, però aquesta no és la meva feina, vull dir, això ho pot haver pensat qualsevol. Que fas voltes i voltes i voltes. Bueno, el tema dels noms sempre l'he tocat bastant, perquè em dic Flàvia, vull dir, perquè jo vaig patir-ho d'alguna manera. Jo m'imagino que per ínfoles o ambicions del meu pare que jo fos alguna cosa, però doncs així, agafo una cosa que sento i l'apunto, li dono voltes, i algunes vegades és al revés. M'imagino alguna cosa dibuixada, graciosa, o tinc ganes de dibuixar alguna cosa, i llavors penso com faré que això sigui un acudit. El procés de la inversa, no? Sí, molt bé. Sí, que això també funciona quan no tens masses idees, i hi ha dies que dius, has estat en una mudança, hi ha hagut algun problema a la família o el que sigui, dius, la vinyeta ara és per d'aquí 3 hores, o si no he fet res. Doncs dibuixes un conill, dibuixes una planta, o una planta immensa, un conill molt petit, i dius, bueno, a veure què surt d'aquí. Què fan, què diuen? Sí. Com llançar les lletres de l'Scrabble, no? Hi havia un xiste que parlava d'una cantant en concret, no diré el nom. Jo sé quina. No fos cas que... Que sembla que llenci les lletres i canti. Exacte, i surti una cançó, doncs sí. Crec que hi havia un grup d'aquests de Facebook, una pàgina d'aquestes de tirar el Scrabble, i que sembla una canció de este cantante, esta cantante. Bueno, sí, en fin, que així és com ho fas tu, no? Una mica... Sí. Espontani. No, hi ha maneres, O sigui, hi ha palabrasaleatorias.com, no m'importa dir-ho perquè és una pàgina sense publicitat, o sigui, és així de bàsica, li dones un botó i te'n genera 10, 12, 1, 3, les que vulguis, i vas donant-li, i les que et surtin, doncs, i fas amb això. És un bon exercici per qui vulgui provar-ho. Per escriure també va bé, per tot. Però que és bo per la ment, vull dir, agafar un grup de paraules i... Però bueno, ens estem una mica... Suposo que hi ha diferents mètodes, no? Sí, hi ha molts camins. Clar. Però el tema de mirar el buit i nedar, sobretot nedar, sí que és veritat que tens algunes vinyetes de piscina i de platja que sí, m'encaixa. Sí, nedar és... Bueno, i quan ja portes anys nedant, no estàs pendent de com nedes o quantes piscines fas, saps? O sigui, pots estar pensant en altres coses que, evidentment, et descomptes. O sigui, jo vaig pensant i sota dic, quanta estona porto, quantes porto, és igual. I sempre em sobta que hi ha molta gent que neda amb auriculars, amb música, i penso... Però si és un moment que pots estar pensant. Clar, però bueno, és un altre tema. La majoria de la gent no vol estar sola amb els seus pensaments. Jo ho busco, però molta gent que no. Flàvia, deixa'ns recuperar una mica el tema de les xarxes socials, que ja l'hem tocat des del principi perquè és com que tenen un paper important en aquesta apertura a un públic més ampli dels teus dibuixos. Però clar, les xarxes, els algoritmes, la viralitat, la rapidesa que demanen, molt sovint també les xarxes traspassen límits que són, que potser no estem disposades a traspassar. De fet, no sé si saps que nosaltres a Som Connexió fa gairebé 2 anys ja vam deixar de publicar a X, l'antic Twitter, perquè vam considerar que havia traspassat uns límits que eren ja inviolables. No sé si tu com aconsegueixes mantenir el teu missatge en aquestes plataformes que justament van en contra de tots aquests missatges que tu potencies i transmets. Jo crec que té a veure amb això que deia abans d'agafar la idea base i donar-hi moltes voltes, transformar-la i donar només una part perquè qui vulgui entendre-ho ho entendrà. La màquina no ho entén. És a dir,
dins d'aquest privilegi que deia, tenim el privilegi de vivir en l'època en la que vivim. És a dir, la gent es queixa de la censura. Censura és el que hi havia durant la dictadura. No? O sigui, i tots aquests dibuixants que havien de dir sense dir i així, perquè els hi anava la vida en això, allò era censura on t'anava la vida. Avui dia hi ha una mena de censura que t'hi va la feina, a vegades. Però no és la vida. Feina no és la vida. Llavors, hi ha una... O sigui, pot semblar que ens talla les ales, però també ho podem aprofitar com un exercici. És a dir, hi ha coses que no puc dir perquè la plataforma no voldrà. La plataforma també poques vegades ho detecta per si mateixa, ha de ser un usuari que ho senyali, també ho hem de tenir en compte. Llavors, bueno, és donar-hi suficients voltes com perquè ni la màquina ni l'usuari enfadat entengui el que tu estàs volent dir, no? I també així crees una comunitat de gent amb qui ens entenem, amb qui tenim certs codis. Potser jo crec que si algú arriba de nou, de zero, a veure les meves vinyetes, pot haver-hi coses que se li escapin. Si algú està des del principi, veu símbols, veu coses que sap del que estic parlant. També dir que, és a dir, per exemple, quan durant la Setmana Santa he fet vinyetes, temes de Jesús o de la religió o així, també passa que hi ha gent que et comenta i et diu això és molt fàcil, segur que els musulmans no t'atreveixes. I dic, i tant que no m'atreveixo, perquè no vull morir. Vull dir, tens raó, no m'atreveixo. O sigui, tampoc és que jo sigui aquí una superheroïna que no em fa por res. Clar que em fa por. I sé fins on puc arribar i hi ha temes que o no toco perquè no són interessants o perquè tinc por i no tinc ganes de que em passi res, o perquè és massa gratuït, a vegades, és molt fàcil. I ja tothom sap qui són els dolents. Cal que jo ja afegeixi o que senyali, perquè això implica que prens per idiota el públic, no? I li has de dir, no, jo crec que hi ha una forma de pensar, l'acompanyo i li faig dibuixos en aquesta forma. I què et faria marxar, potser, d'Instagram, que és on tens una comunitat més gran de seguidores i seguidors, i dir, marxo d'aquí perquè s'ha traspassat uns límits que no vull traspassar-los i marxo a una alternativa lliure d'algoritmes que n'hi ha, que comencen ara. Bueno, ja fa anys que hi són. Se m'acudeixen molts escenaris. És a dir, per posar-te un exemple, està creixent cada cop més, evidentment, la intel·ligència artificial, però la intel·ligència artificial posada al servei de la pornografia o la prostitució. És a dir, hi ha aplicacions, hi ha de tot, per crear-te una nòvia, una amiga digital que diu que sí a tot. Les pots dissenyar, i sempre són voluptuoses i tal, i no sé què. Hi haurà qui em digui, bueno, com a mínim els que fan servir això no ho fan amb dones reals. No, una cosa està entrelligada i s'entrenen amb això, no? Potser no voluntàriament, però s'entrenen i els fa pensar que poden fer el que volen i dominar qui vulguin. Si, per exemple, dins Instagram s'ampliés a un servei, perquè sembla improbable, però si t'hi fixes, de mica en mica hi ha hagut noves branques i nous serveis dins de... Per exemple, ara la intel·ligència artificial està ficada en pala, o sigui, si tu puges una publicació o una story o el que sigui, et proposa constantment que faci servir la intel·ligència artificial, que ara ja sabem que és perquè aquestes empreses han pagat una pasta per incorporar-la i ningú l'està fent servir i s'estan arruïnant. Ja s'ho faran. Però, igual que això va entrar, imagina't que en un moment entra al servei del meu amic virtual, i que puguis tenir com el Clippy de Word, que és l'origen de tot això, però que no, perquè ella estava per corregir-te, no per ser el teu amic, però que allò vagi agafant forma, és a dir, que hi hagi una deriva que faci servir la imatge de la dona o... Si tens clar que seria... Sí, seria una senyal que diria, mira, fins aquí. I també, clar, en el meu cas, jo segueixo tenint xarxes per una necessitat d'aprovació, perquè feina ja en tinc. La meva feina està al diari i ja em paguen. No em caldria les xarxes. Reconeixement, no? Sí, vull dir, jo crec que els artistes treballem per agradar. És així. És l'essència, al final, l'objectiu final. Avui tinc un dia més fluix, posar una vinyeta perquè em parlin. Llavors, si només estigués al diari és unidireccional. Tu vas enviant, es va publicant, fin. Alguna carta. No tens feedback, no? Bueno, alguna carta deus rebre, no? Alguna carta.
A la web sí que la gent pot comentar, però No, però a xarxes, clar, hi ha molta més interacció. També una mica entrant en aquesta interacció, clar, al tenir, tens més de 600.000 seguidors i seguidors a Instagram, o sigui, té impacte per tu aquest èxit, aquest casito, no?, que comentaves ara, quin impacte té per tu? I també, d'altra banda, l'altra cara de la moneda, l'usuari enfadat, no?, el hater, que crec que ahir algú et deia que estaves amargada o no sé què, no? Ho he vist als stories, que has respost, bueno, de forma brillant, o sigui, esa musaca, en fi, és igual. Com gestiones tu, diguem, com processes d'alguna manera personalment aquest èxit en el sentit positiu, per dir-ho així, i la part negativa, que segurament és residual, perquè no crec que tinguis un impacte molt gran de haters, que no ho sé. No massa, només en aquelles... O sigui, el negatiu és en aquelles que tenen, o sigui, creixen tant, de sobte les veu tanta gent, que de sobte arriba gent que no em segueix i que no sé com arriben a veure-les, no sé com funciona tot això. Però si no, en general, el que jo publico ho veu la gent que ja em segueix. I la gent que ja em segueix m'encanta. Vull dir, és una gent que està allà perquè vol, que ha vist de què parlo i com parlo, estan d'acord o no, però els agrada el que faig. Llavors, és fantasia. Evidentment, no és un perfil tancat, pot entrar qui vulgui. I també que m'ataquin forma part de que jo estigui allà. Jo he entrat amb tot el que... El que passa és la forma que tenen d'atacar, no? Llavors, com ho porto? Porto bé, que em diguin coses bones. Només faltava. I quan em diuen coses dolentes, depèn. No ve malament, a vegades, perquè jo treballo a casa, vist sola, o sigui, si no, jo estaria en mi mundo o amb la gent que m'estima, que tot li sembla bé, i no ve malament tenir una visió externa, no? I les crítiques constructives, per exemple, fantasia i que no deixin de venir. Una altra cosa és que qui se senti atacat per una vinyeta, pot ser que algú se senti atacat i tingui raó, i jo m'hagi equivocat. Però hi ha vegades que no, que jo vaig directe a atacar un cert col·lectiu, més que un col·lectiu, una idea, perquè un col·lectiu sencer no crec que s'equivoquin tots, però una certa idea que floti en l'espai i que moltes vegades és lleugera, no és important. I allà és quan veus com els hi molesta que una cosa, com en aquest cas, que era que els homes facin la barbacoa i prou, i només facin la carn i no s'ocupin de res més i vulguin els aplaudiments i tal, o sigui, com es van posar perquè els hi vaig tocar la carn o el seu rol, era la vinyeta. Vull dir, estaven complint, era merci. Exacte, gràcies per reaccionar així. Perquè és la prova, no? Però clar, hi ha un límit. De sobte els hi molesta la teva vinyeta i de sobte alguns s'enfaden tant que ja t'ataquen a tu. I t'ataquen a tu en els comentaris, però a vegades van a missatges privats i comencen a atacar per allà. I llavors ja és més... En aquest cas, et segueix, et respons o passes directament? Perquè et diuen que a vegades el millor és ja no respondre. No, hi ha moltes vegades que passo, però n'hi ha alguns que és com... És a dir, a mi m'agrada conversar amb algú que és absolutament oposat a mi, però que té les mateixes formes que jo. Clar, des de l'educació, des del respecte, no? Fantàstic, debatre i tot, i sobretot conèixer altres realitats, no? Però poques vegades aquesta mateixa forma d'enfrontar-ho la tenen. No volen escoltar, no t'escolten, t'ataquen. Llavors, de seguida, potser comences a xerrar i ja quan veus la següent conversa, que és com... És com per dir, no hi ha res a fer, dius, no hi ha res a fer. No, un abrazo, busca teràpia. Però hi ha hagut vegades on he acabat conversant i ja hem arribat a un acord, o ens n'hem adonat de, mira, no estem d'acord, però jo he après això, tu has après això, i així. I a mi és una de les coses que més em fascina, poder parlar amb un enemic amb qui coincideixo en les formes. Doncs l'èxit no t'ha fet perdre l'humilitat, perquè no tindries per què parlar amb una persona que t'està qüestionant el teu missatge, no? Sí, però fixa't que... Tu ja tens una autoritat aquí, no? Jo faig la meva vinyeta, si t'agrada bé, si no, què m'has de mi qüestionar aquí ara? Sí, però jo l'estic ficant en una plataforma on poden parlar. Sí, clar. O sigui, jo podria treure els comentaris. I menges la vinyeta i prou. Jo també crec que haig d'aprendre. I també penso que hi ha certs estils de vida, certes coses al món que es guanyen i avancen molt a poc. És a dir, d'una manera quasi evangelitzadora, no? Que és d'un en un. La prova, som connexió. O sigui, probablement els socis venen perquè
una persona d'una en una ha fet xarxa. Tal qual. Doncs amb aquest tema jo crec que és el mateix. A mi m'importa molt més convèncer o fer veure la realitat a una persona d'una en una que no omplir un estadi i no conèixer ningú, no? I jo crec que és important, són altres formes de veure les coses, i això la gent ho aprecia. O sigui, és a dir, el canvi, el canvi que hauria de venir, també és un canvi en les formes. No ha de ser grans audiències, ha de ser ocupar-te de cada part. És igual d'important alegrar-me de que hi hagi 20.000 dones que estiguin d'acord amb mi, com haver aconseguit que un home canvi d'idea. No és més important, és igual, no? Sí. Tot això. I més enllà de les xarxes socials, Flàvia, has tocat també el format analògic. Has publicat diversos llibres, Les coses del querer, Archivos cósmicos, Les coses del querer el vas reeditar, no? És el primer que vas escriure i el vas reeditar anys més tard. Què t'ha portat al format analògic que potser les xarxes no t'han portat? Són formats diferents i és una perspectiva diferent de la teva feina, no? Doncs l'analògic, que no només és els llibres, sinó el diari, contínuament, és la unidireccionalitat. Tu fas els llibres, tu publiques el diari i ja està, tu has fet la teva part i guanyes diners. A les xarxes no. A les xarxes guanyes feedback, però res més. I jo crec que és això, sempre que ha sortit un llibre o a diari, quan estic publicant a El País, penso, aquesta és la teva feina, és aquesta, no és l'altra, no? No és aquesta part sorollosa d'alguna manera. Llavors això em tranquil·litza. Clar, és la part com més pausada, no? Bueno, la part on jo he treballat i l'ofereixo, però bé, també hi ha trobades, vull dir, a l'hora de presentar un llibre, a l'hora de signatures, Sant Jordi, pots parlar amb la gent. Però m'agrada molt, sobretot quan en alguna assignatura o així ve algú que em diu ai, no, tu no t'imaginava en absolut així. I hi ha gent que no té xarxes, que potser em segueix al diari i que compra els llibres i que no tenia ni idea de quin aspecte tenia. I això m'alegra moltíssim, perquè és com que et descobreixen, no? Sí, i perquè penso, hi ha gent així, i perquè penso, també jo m'he cuidat bastant de que no aparegui constantment la meva imatge, no vaig a televisió, per exemple. De fet, jo personalment et segueixo fa bastant de temps, o sigui, no sé si un any o por ahí, o sigui, molt de temps, i fins l'altre dia, o fa uns dies, que vas... Vaig penjar un vídeo parlant de llibres. No posava cara. I va ser per fer-li un favor a una amiga, però també jo... Sí, vaig veure que era amb algú, crec, per una llibreria que acabo però va ser la primera vegada que et posava cara i vaig dir, ostres, i això va ser fa uns dies, és que no fa molt. Pots creure que hi ha gent que em diu, t'asseguro que pensava que eres un home. No, en sèrio? Que fins que no em coneixen, o sigui, que quan em coneixen diuen... Però si fas unes crítiques als homes, per favor. Sí, però els Manolos de les teves vinyetes. Només són homes que m'ho diuen. I és com, no s'havien plantejat que allò que els hi podia fer gràcia o que estava dibuixat d'una manera que els agradava pogués ser una dona. Fíjate. I pensaven que era un home gran. Ojo. En sèrio? El detall de gran també. Home gran. I per què, no? És que estic intentant alguna vinyeta que et porti a pensar que ets un home gran, o sigui, la gent... Ja et dic que és això del traç i aquestes coses, probablement. Pues suposo que sí. I que jo crec que hi ha un... Aquests referents, no? Potser aquests referents homes més grans. I que hi ha un... S'entén un rerefons de... Jo estic bé, jo estic tranquil·la, jo estic segura del que estic dient. I aquesta seguretat a mi mateixa també es relaciona. no l'associen a una dona. Les dones no saben el que diuen, estan insegures, no tenen una opinió pròpia. Parlen de temes de dones, no? I llavors, tu parles de la guerra, parles de... Exacte. I llavors... Però què passa? Que aquells que sí que saben que sóc una dona i tal, precisament ataquen aquesta seguretat. O sigui, em tatxen de soberbia, de que parlo del que no sé, coses així. O sigui, què vols? Què vols? Què haig de fer perquè et sembli bé? O sigui, m'és igual el que pensis que haig de fer perquè no ho faig per tu. Però és com, no s'aclaren. No, el mansplaining aquest... Si sóc insegura, perquè soc insegura. Si sé el que vull, perquè sé el que vull. Sí. És atacar a vegades, no? No saben per què, però han d'atacar. No, és el que deia jo abans, o sigui, un abrazo, chico, jo. Què vols que et digui? És que no puc fer res més per tu.
Flàvia, parlem una miqueta del present, però també del futur. Hem llegit en algun dels les teves publicacions a xarxes que mai havies volgut ser dibuixant, que t'hagués agradat ser florista. Sí. Quins reptes creatius tens pel futur i com pots mantenir aquests principis sense quedar atrapada en fórmules que ja funcionen? Ja. Penso molt poc en el futur, haig de dir-ho, perquè per mi el futur és demà, la setmana que ve, com a molt, no? Però no penso com seré quan tingui 54 anys, per exemple. Vius el dia, al moment. Viu molt. Sí, visc el dia i crec que és un bon secret per la felicitat, no anar massa endavant ni massa enrere. Quedar-te aquí i en allò que pots controlar. Què passa? Sí, jo segueixo pensant que m'agradaria ser florista. Sí. Però és precisament el que dèiem d'aquesta seguretat i aquest interès en certs temes i aprofunditzar en ells i així, que m'ha fet pensar que tinc una certa responsabilitat. Si jo sí que sóc capaç de parlar de certs temes, capaç és tothom, però vull dir, no em fa por. I tinc el temps i els mitjans per poder donar-hi voltes i informar i això, sento que no haig de deixar de fer-ho. És a dir, que d'alguna manera és important. Tens com una responsabilitat, no? Et sents que fent rams de flors potser no de... Llavors, potser quan penso que ja ho pensava, que m'agradaria ser florista, també en el seu dia volia fer moltes coses diferents, potser les descartava adonant-me'n ja de que la meva manera de comunicar calava d'alguna forma. I si això passa, és a dir, que tens la teva manera d'expressar les teves idees o explicar com funciona el món cala, tens diverses opcions. Pot ser professor, pot ser polític, pot ser monologuista o així. Però alhora, aquesta part manual, que potser pensava voler ser florista, i aquesta part una mica antisocial, em va fer optar per les vinyetes. És a dir, estic a casa, estic tranquil·la, no? És a dir, quan a vegades se'm demana que vagi a moltes xerrades i que vagi a parlar aquí, a parlar allà, paro i els dic, no, si a mi m'agradés parlar en públic, seria monologuista. Soc dibuixant per algun motiu, no? A mi m'agrada estar a casa i que no em molestin i treure jo les meves conclusions i dibuixar-les. Evidentment, descarto totes les opcions polítiques. Això ho tinc molt clar i sí, o sigui, és nosaltres ens n'alegrem de la tria que has fet. Sí, gràcies per ser conscient del teu poder o superpoder i utilitzar-lo. No, i aprendre contínuament, no? Perquè no es té mai raó. Hi ha certs temes, per exemple, que evolucionen constantment. El tema del feminisme, jo he passat per moltes fases i seguiré passant per moltes fases i probablement en uns anys hi haurà alguna cosa que ara estic convençuda que diré m'equivocava. Vull dir, això és així i espero no ser mai algú supercoherent, perquè ja s'ha acabat, no hi ha... Clar, el millor és aprendre cada dia i estar oberta. O sigui que pel futur no sé, però el que sé és que no vull ser inflexible. Si això és una carrera, no vull arribar al final. Això diu, si estem parlant de valors, al final arribem al final de l'entrevista una mica amb una pregunta que sempre fem, que és, tu creus, en un moment en el que els valors també, estem vivint una crisi una mica en general de valors, de valors i d'ètica en general, tu creus que l'ètica és utòpica des del teu punt de vista? No. No, jo no... Jo tinc molt cuidado amb el concepte utopia, perquè convé molt quan volem adjudicar certes coses que, són utopia, no sé on estan, no puc arribar-hi perquè, són utopia. Jo crec que vam fer un llibre amb Greenpeace, amb alguns dibuixants, que es diu Ecotopies, i que el concepte ecotopia potser quadra més, i ecotopia no només té a veure amb l'ecologia, també és a tots nivells, socials, econòmics, feministes, i jo crec que és futurs factibles on si ja actuem ara són probables, no? I jo crec que el que cal
és que tenint en compte que la gent està molt saturada d'informació, saturada d'horaris, saturada de somnis, saturada de frustracions, és difícil que puguin pensar en grup, perquè al final la solució seria adonar-nos que som una certa espècie que viu en un cert planeta, amb això cal gestionar, però clar, amb tot el que ens han bombardejat, jo només sóc capaç de pensar què menjo demà, no? Encara que tingui molt menjar, quina de les coses vull menjar. I pot ser el meu gran problema, i aquesta nit no me'n vaig a dormir perquè no sé què menjaré demà. Vull dir, explica-li a un alien això, no? O sigui, aquest és el planeta, però la gent no pot dormir perquè no sap què menjarà demà. Llavors, el que cal és confiar, perquè si ens n'adonem, la gent, en quan té l'oportunitat de poder ser ètica, se sent molt bé i se n'adona que ho està fent bé, no? Tota la gent que fa un canvi a cooperatives, tota la gent que cada cop més s'està cansant del mòbil, la gent intenta desconnectar el cap de setmana, intenta desconnectar les nits o així. Crec que tot és cíclic i va i ve. Llavors, el que no podem fer, en la meva opinió, és adoptar el discurs derrotista. Ja és massa tard, no es pot fer res, la gent està fatal. No, es pot. I hem d'animar que aquesta part es desperti, perquè és inherent, vull dir, aquesta part comunitària, per exemple, ho veiem, ho parlàvem, de fet, fa poc amb aquests dibuixants, la Dana, tothom va anar-hi, tothom volia anar-hi, tothom es va posar a ajudar. Hi ha nois joves d'aquella zona que recorden aquells dies com dels millors de la seva vida. Estaven fent alguna cosa, estaven al carrer, s'estaven movent, estaven ajudant. Tinguem en compte això, és a dir, la gent per naturalesa vol ajudar, la gent vol ser bona, però no els deixen pensar perquè hi ha massa soroll, hi ha massa estímul. La pandèmia és un altre exemple, també, no? És com amb el Covid, també, és la unió que va haver-hi entre famílies, entre amics, entre la comunitat. Però es tendeix a assenyalar la part negativa. Es tendeix a assenyalar... I no, va haver-hi gent que va adquirir canvis que han mantingut i que era important, no? I que ens va unir mundialment, perquè potser és el primer cas que alguna cosa així afecta a tot el món, a tots els països. Sí, i que ens... I era difícil perquè era una obligatorietat per tothom. I, evidentment, en aquells casos també apareix la gent que creu que dubtar del que se'ls diu els fa més intel·ligents. Que sí, dubtar està bé, però dubta de tu. No dubtis de la ciència, per exemple. Això va donar també per moltes vinyetes, però crec que sí que... Ja ho sabem, amb els nens, mira, amb el tema que toco molt, ajudes, o sigui, avancen més si els recompenses que si els castigues. Llavors jo crec que hem d'encoratjar la gent a trobar aquesta part solidària, en tots els sentits que tots tenim. Clàudia, moltes gràcies per compartir aquesta conversa ètica amb nosaltres. Sí, gràcies també per una mica com mostrar-nos que és possible conjugar la crítica, la ètica i la creativitat, i perquè la Flavita Banana ens agrada, però és que la Flàvia a mi m'ha inspirat. M'ha inspirat, sincerament. Per servir-vos. La veritat, gràcies. Avui sempre. Per ser com ets, la veritat, i fer el que fas. Merci. Sense més, hem d'anar acabant. Gràcies a totes i tots els que ens seguiu. No us oblideu de subscriure-us al canal de YouTube, de PeerTube, de seguir-nos a les xarxes, de comentar, de fer like, de fer hype i tot el que sigui per fer-nos arribar a més persones. Gràcies.